Benvinguts de nou al Cap del Dia. Benvingut també, senyor Miquel Pujador. Moltes gràcies, senyor Vicent Sanchís. Moltes gràcies. Així podem estar tota la nit, eh? Moltes gràcies, moltes gràcies. És realment important i és un honor tenir-lo vostè aquí, perquè realment pense que és una de les persones més interessants que ha donat el món de la música de la cançó en aquest país en els últims anys. I la primera pregunta... Això ja és una bona entrada. La primera pregunta és que espanta una mica quan algú veu i es mira a través de Google, Wikipedia, coses d'aquestes, la seva discografia i tot el que ha fet vostè, la quantitat de discos que ha gravat en els anys que porta interpretant. La gent que fa cançons, els que cantem hem de fer cançons, no pas viure de renda. Es tracta d'escriure, es tracta d'intentar no repetir-te gaire, per això jo quan vaig fer els primers 5 discos vaig decidir fer un temps sabàtic i dedicar-me a traduir, a adaptar, i aquí va començar una altra etapa, que va ser l'etapa d'adaptar cançons estrangeres per altres cantants i per mi mateix, i després també, doncs això, quan hi ha molts discos seguits i veig que necessito refrescar una mica les neurones, em dedico a escriure novel·les per nanos, em dedico a fer obres de teatre per la Fundació Romea, però tot sempre amb el material primer, la matèria primera, que és paraula, paraula i música. O sigui, vostè, a part d'intèrpret, a part de compositor, es dedica a escriure llibres infantils i juvenils, a fer novel·les per nanos, que diu vostè, i a més fa teatre també. Com a dramaturg, va ser una... I les coses venen una mica... Rodades i per atzar. Jo recordo que quan vaig fer el 2006 el primer disc, jo no havia fet mai musicació de poemes, i un dia, l'excepció, com sempre hi ha una excepció, vaig fer tot un disc i un espectacle dedicat a Agustí Bartra, un poeta que, a més, després de la guerra es va exiliar a Mèxic, però al tornar de l'exili es va instal·lar a Terrassa, que és on jo visc, i vaig tenir ganes de musicar els poemes pràcticament últims que ell va escriure, que eren uns poemes molt despullats, molt convertits gairebé en cançó, i en Carles Canut, que li va agradar el disc, li va arribar a les mans, em va dir, i per què no fem un espectacle a partir d'aquest disc amb actors? Et veus amb cor de fer un text dramàtic? Jo no havia fet mai cap text dramàtic, vas dir que sí, com que soc. Sempre em passa. Anys enrere també recordo que passejant per Barcelona em vaig trobar el meu exprofessor Joaquim Moles i xerrant se'ns va juntar en Jordi Sarsenedes i va dir, escolta, tu que saps coses de cançó, diu, per què no escrius una mica sobre cançó durant uns mesos a Serra d'Or? Això va ser el 85, continuo escrivint cada mes a Serra d'Or. O sigui, sempre que haig de dir que no dic que sí i aleshores passen coses com aquesta. I amb en Canut vaig convertir el disc en un espectacle amb actors com Lluís Soler, com el Pep Minguell, la Rosa Cadafal, l'Àngels Poch. Vam acabar fent-ho a l'Àtrium de Viladecans, a Mèxic, al Festival de Guanajuato, i he continuat amb en Carles fent els espectacles de la Fundació Romea durant aquests anys. Avui ens cantarà 2 cançons. La primera, ara, després l'última cap al final, la primera... I també són dues facetes, diguem. 2 facetes de vostè. Vostè diuen que és la fusió perfecta entre chanson i cançó. Bueno, és que jo sempre penso, abans parlàveu amb en Miquel, de qüestions històriques, jo sempre penso que si no haguéssim patit tantes bufetades històriques, la cançó en català normal, que hauria aparegut per una via, diguem, progressiva, hauria estat molt similar a la cançó francesa actual, perquè la cançó francesa ve del fet que els francesos al segle XIII es mengen els occitans i, sense voler-ho, potser paeixen la cançó trobadoresca, que és la mateixa, que és el nostre mateix origen. Resseguint aquest camí arribem a Geus Brassens. L'últim disc vostè el dedica al cantautor francès, i ara ens farà una cançó. I és una cançó poc coneguda. El disc es diu Brassens llum i ombra perquè he volgut alternar cançons molt populars, La mala reputació, El goril·la, aquella Fernanda... Aquelles que m'ho sabem tots els que tenim una certa edat. Que jo he convertit en Enriqueta, que és una mica porqueta, etc. Però també he volgut donar a conèixer cançons no gaire conegudes, com aquesta que es diu La princesa i el musicastre. Doncs endavant, senyor Pujador. Temps era temps, aquest jardí ufanós era un fangar pudent i fastigós, ple de barraques i d'escombraries, rates i polls i mosquits i escarbats, i els rars humans que hi vivien colgats. Eren la crem de la crem d'aquells dies. Eren la crem, la més selecta elit dels marginats, dels fills bords de la nit, coberts de sarna i de suc, de paparra, vells embriacs i captaires nafrats, i també un cert musicastre afamat, un nàufrag agafat a una guitarra. Adoptada per aquell món entendrit,
una brillant fada havia florit al vell mig de tota aquella baixesa. Com van trobar-la al costat d'un bestiol, abandonada en un luxós bressol. Per si de cas tots li deien princesa. Per un bon vespre de maig sense embuts, ella que seu als genolls tan ossuts, el musicastre i lluint dues roses. A les galtones sospira, potser saps que t'estimo i si vols em pots fer un petó als llavis i potser altres coses. No te m'embalis, princesa, si et plau, no sóc cap sàtir ni sóc cap babau. Tu tens 13 anys, jo en tinc 30, ja a taula. Gran diferència i en fora penós, dormir al terra humit d'un trist calabós. Però jo mai no diré una paraula. Prou d'insistir, va dir ell empipat, no ets el meu tipus i estic captivat per una dona com cal, no una menuda. Llavors, princesa, va marxar plorant, desconsolada pel menyspreu sagnant, amb què la seva ofrena fou rebuda. No hi va haver, doncs, perversió de menors. El musicastre al matí toca el dos dins la carreta d'un pobre drapaire, sense dir adéu a ningú i en tornar 20 anys més tard a passar per allà, sent que aquell jorn no la van cercar gaire. Miquel Pujador, Brassens és un disc doble, no l'he ensenyat abans, l'ensenyem ara, acabat de publicar. I vaig a la primera cosa que se m'ocorre és que a vostè això de Brassens i la cançó francesa, senyora Biestre, li deu sonar com una mica com la... Benvingut al programa, això d'entrada. Gràcies, bona nit. Li deu sonar com la prehistòria de la música i, en canvi, el senyor Badia i jo, doncs tot això... N'hem sentit una mica més. Hem sentit una miqueta més, se'n sona una miqueta. Però això no vol dir que no m'agradi, D'acord. Això del suc de paparra m'ha semblat molt enginyós. Però és de Brassens, Sí, però Podem felicitar al senyor Pujador, però la idea original ell la reinterpreta, per dir-ho així, amb molta gràcia. Havia adquirit un compromís i el complirem, que sentir una altra vegada a Miquel Pujador. En aquest cas m'ha espantat una mica perquè diu que farà un tema que està relacionat amb qüestions valencianes, que siga tot allò que els déus vulguin, i amb això ja, evidentment, t'acomiadarem el programa. Gràcies i bona nit. Vicent, abans de començar, això de valencià simplement vol dir una cosa. És que he passat uns anys cantant bastant pel País Valencià amb una amiga que es diu Olga Suárez, d'un grup estellesià de Benicarló, Rodonós Invictes, fent uns concerts on combino cançons meves amb poemes d'estellers, i se m'ha enganxat molt l'escatologia valenciana. Mare de Déu, senyor. Mare de Déu, senyor. No és que no sigui res. A partir d'aquí, en aquests moments, tota la responsabilitat és teua. I el programa declina qualsevol responsabilitat. A França, per exemple, parlant de França, hi ha una gran tradició d'allò que diuen chansons paillardes, i diríem cançons porques, i aquí no en tenim. A quina hora és? Quasi 2 quarts. Endavant, estem al cap del dia, senyor Pujador, pot fer-ho. Es diu Rudiments d'anatomia, és nova, no està gravada. Quedarà per a la història gravada ara. Exacte. Hi ha culs en forma de pera, hi ha culs en forma de poma, hi ha que són més durs que un còdol i d'altres semblen de goma. Hi ha culs suats, fredolics, misantròpics i gregaris. Hi ha culs callats i n'hi ha alguns que sempre fan comentaris. Hi ha culs rosats com porquets, n'hi ha de groguencs i verdosos. Hi ha culs peluts i pelats, n'hi ha de nets i de pollosos. Hi ha culs tímids i atrevits, llisos i amb alguna esquerda. N'hi ha que porten una flor
i d'altres rastres de merda. He vist culs de tota mena, només cal saber buscar. Al final de cada esquena n'hi ha un a l'abast de la mà. Però el cul que més m'agrada és el teu cul, estimada. Una lluna que enlluerna, un far enmig la galerna. Si encara està disponible, si no el tens emparaulat, ja em diràs si veus possible fer-me un lloc al seu costat. Roda el món i torna al Born. Això ho sap tant ell com ella. El qui fuig de la paella acaba sovint al forn. Hi ha pits insolents i d'altres que cauen sobre el melic. Hi ha mugrons petits i grossos, d'urgents de pa de pessic. Hi ha pits que per aguantar-los cal una grua i n'hi ha de la mida d'una taronja que caben just a la mà. Hi ha pits que els sostenidors empresonen i hi ha pits que es gronxen alegrement a l'abast dels ulls i els dits. Hi ha pits tan recautxutats que se'ls veu massa el llautó, però n'hi ha que et fan venir ganes de mamar com un nadó. He vist pits de tota mida viatjant amunt i avall. No hi ha prou amb una vida per conèixer-los en detall, però els pits que em tornen ximple són els teus, així de simple. El teu mascaró de proa és un doble Krakatoa. Si encara està disponible, si no el tens emparaulat, ja em diràs si veus possible fer-me un lloc al seu costat. Roda el món i torna al Born. Això ho sap tant ell com ella. El qui fuig de la paella acaba sovint al forn. Hi ha sexes calbs i n'hi ha d'altres que t'hi perds en la boscúria. Per més d'un es condemnava el papa i tota la cúria. N'hi ha que no reben visites, d'altres són com un mercat. Obren quasi tot el dia i tothom hi és convidat. N'hi ha que fan que un angelet es transformi en un diable. N'hi ha que et neguen la humitat, si no dus impermeable. Uns t'acullen amb docesa, n'hi ha d'altres que tanquen nous, però tots fan com el lleter, que deixa a la porta els ous. He vist sexes molt diversos, perquè el món està ben ple, i n'hi ha ben bé 2/3 que m'han fet perdre l'alè. Però la teva flor d'esclosa, noia, és tot una altra cosa. Un forat negre amb la dèria de xuclar tota matèria. Si encara està disponible, si et va bé, si no et sap greu, ja em diràs si veus possible fer-me un lloc a dintre seu. Roda el món i torna al Born. Això ho sap tant ell com ella. El qui fuig de la paella acaba sovint al forn.